bon dia. Avui ha vingut l'Abril amb nosaltres. Ha vingut l'Abril? Sí, ens dirà coses amb nosaltres. Ai, que xula. Hola, Abril. Hola. Hola, Abril. Hola. Saluda a tots, Abril, hola, que són aquí. Allà, allà, mira, allà la càmera. Mira allà, digues hola. Hola, tothom. Venena aquí, a la càmera. Bueno, àvia, avui què portes? Avui porto un conte. Ah, sí? Sí. I de què va? Doncs es diu El peixet d'or. Ah, doncs comencem, te sembla? Comencem. Som-hi. Hi havia una vegada, en un poble molt petit, un avi i una àvia que vivien en una casa molt petita i molt vella al costat del mar. Eren tan pobres, que només podien menjar el peix que l'avi pescava al mar. Un dia, l'avi va anar a pescar i feia molt mal al mar. L'avi va llançar la seva xarxa a l'aigua. Va esperar una mica i, en treure la xarxa de l'aigua, va veure que només hi havia pescat una pedra. Només una pedra, avi. Digues, digues, Abril, què dius? Només una pedra? Va, sí, noia, què farem? No hi havia peixos, només va agafar una pedrota. Bé, va llançar la xarxa al mar una altra vegada i quan la va treure, va veure que només hi havia un peixet molt petit. Avi! Pedro, els peixos petits, carai, quina manera de pescar. Vaja, tranquil·la, ja veuràs. Quan volia ficar el peix dins a la seva barca, va veure que era un peixet molt brillant de color. Era un peixet d'or. En aquests moments, el peixet va començar a parlar tot demanant al pescador. Si us plau, deixa'm al mar, deixa'm viure. Si em deixes anar, et concediré tot allò que em demanis. Llavors, l'avi va contestar. Et deixo viure i no cal que em concedeixi res. L'avi va deixar el peixet d'or al mar amb molta cura i després se'n va anar cap a casa seva. Quan va arribar a casa, la seva dona rentava la roba al pati en un cosí molt vell. Avi, què és un cosí? Abril, saps què és un cosí, tu? Jo no sé què és. No. L'Abril sí que ho sap, però l'amaga tot, l'amaga tot al matalàs. Sí, és veritat, ho sap, perquè a vegades no m'explica les coses. Sí, i és molt, i sempre està callada. Sí, és molt tímida, que em vol. No, no, però les fa, que jo ho sé. Sí. Em fa una miqueta de vergonya. A què te fa vergonya? Pues, no sé, demanar depèn quines coses. No ho sé, però què és un cosí? Tu saps què és? Un cosí és un cosí. Hola, cosí meu, què tal, com estàs? Jo tinc aquí el cosí també, ha vingut. Es diu Sergi. El cosí Sergi? Sí, ha vingut, està al meu costat. Doncs després anirem a menjar unes gominoles, oi que sí? Oi que sí, Abril, anirem o no anirem? Sí, sí, anirem. Com el Sergi, també. Amb el Sergi, també? Sí. Vale. Quina colla, després em sortirà a mi cara, això ja veuràs, com els euros. Bé, un cosí és per rentar la roba, ja que m'heu preguntat, us ho dic. Bé, l'avi li va explicar el que li havia passat a la mar. La seva dona va començar a rondinar i li va dir... Però què has fet, beneït? Has deixat anar el peix sense demanar-li cap desig? Li podies haver demanat un cosí nou, que no veus que aquest, el que el tenim molt vell, estava fent d'àvia, ara, eh? Bé, l'avi no va contestar res i se'n va anar al mar. I un cop allà va cridar. Vinga, Abril, què va cridar? Què posa? Què posa? Peixet d'or! Bon peixet d'or, d'or posat, de cara a mi i d'esquena al mar. I d'esquena al mar, sí, sí, sí. Ai, Laia, espera, home, que està parlant l'Abril. És que jo també vull parlar, avi. Bueno, cadascú tindreu el vostre moment. Bé, llavors, Abril deia, tot el que deia això, peixet d'or, bon peixet d'or pesat, bon peixet d'or posat de cara a mi i esquena al mar. Tan bon punt l'avi va acabar de dir aquelles paraules, el peixet d'or tragué el cap del mar. Què vols de mi? Va dir el peixet d'or. La meva dona vol que et demani un cosí nou perquè el nostre ja és molt vell i no serveix per res. El peixet d'or va contestar. Torna a casa teva que el teu desig et serà concedit. Quan l'avi va arribar a casa, la dona ja l'esperava tot rentant roba en el cosí nou i li va dir... Però com és que no l'has demanat una casa nova, Tanoca? Que no veus que la nostra ja és molt vella? Avi, ha dit Tanoca. Ha dit Tanoca, és una paraulota. És una paraulota, eh? Tanoca, quina paraulota més lletja, eh? Ai, el Sergi està aquí. Sí, sí, ja m'han deixat. Sí, però Tanoca és una paraulota, no es pot dir. No, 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 el fan pam-pam. Quin jovent.
Bé, l'avi no va contestar res i se'n va anar al mar i un cop allà va cridar. Peixet d'or, bon peixet dur posat, de cara a mi d'esquena al mar. Què vols de mi? Va dir el peixet d'or. La meva dona vol que et demani una casa nova, perquè la nostra ja és molt vella i el sostre és a punt de caure. El peixet d'or va contestar. Abril, què va contestar el peixet d'or? Va, passeu. Torna a casa? Torna a casa? Laia, però... tu no, l'Abril. Laia, ja està... deixa'm parlar una miqueta, sisplau. Vull... Laia, ja està bé. Bueno. Ah, jo vull parlar també. Déu-n'hi-do, avui, deixeu-me, eh? És que... deixeu-me parlar una miqueta, sisplau. Vinga, Abril, ara toca tu. Però el peixet va dir, torna a casa, ja que el teu desig et serà concedit. Molt bé. Llavors, quan l'avi va arribar a casa, va trobar la dona al pati de la casa vestida amb unes robes molt boniques i rodejada de criats. Però mira aquests caps i gany, torna ara mateix al mar i demana al peixet d'or que avui serà reina al mar i que el peixet sigui el meu criat. Llavors, l'avi, molt trist, se'n va anar cap al mar i va cridar. Peixet d'or, bon peixet d'or posat de cara a mi d'esquena al mar. Què vols de mi? Li va dir el peixet d'or. Vinga, Abril, altre cop, què va dir? La meva dona s'ha tornat boja i vol ser la reina del mar i que tu siguis el seu criat. Esclar, és que està molt bé tenir criats, eh? Però bueno, però... no, però vols dir que no es demana massa? Ah, potser sí, oi que sí. Jo crec que es va passar, eh? Això va dir el peix. Això va dir. I mira què va passar. El peixet d'or no va contestar res i va desaparèixer dins el mar. Quan l'avi va tornar a casa, va veure ja lluny la seva dona a la porta de la seva primera casa, la casa vella, amb el seu vestit vell i rentant la roba amb el cosí vell. I així va acabar la història. I mai ningú més ha tornat a veure aquell peixet d'or. I diuen que ha perdut la confiança amb els homes i està amagat al fons del mar. Ja està, ja hem acabat, eh? Hem acabat. Abril, hem acabat, ja està. Quina... Sergi, ja està també, ja estem. Pobret, ja pobret. Està tot. Molt bé. Doncs, Carme. Pobret. Bueno, quin conte més maco avui, eh? Ai, que sí? Però el que passa que jo no he agafat la fàbula, eh? M'he quedat desconcentrada. Bé, la fàbula perquè... és que és fabulosa. Clar, perquè el Sergi no para d'enraonar-me a l'orella. Ella també, l'altra també. Aquí n'hi ha molts i no em deixen escoltar bé. És que avui he sigut un guirigall, jo, eh? Ja ho veurem, ja ho veurem. Bueno, pues, fins la propera. Fins la propera i bon cap de setmana. I bon cap de setmana. Adéu. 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 Una finestra a Catalunya. Us parla des de... el comandament tècnic, la Carmen Ariza. Correcte. Soc jo, el David Gutiérrez, i intentarem passar una bona estoneta durant aquesta mitjoreta que dura el programa, aquí a Ràdio Despí, per principalment adreçar-vos i fer-vos gaudir i interessar-vos per poblacions que potser no són gaire conegudes, o és més, o potser sí. No fer. Llavors, aquest programa... entre portat convidats. Com hem dit, seran 30 minutets de les poblacions de Catalunya. Les seves gens seran 3 generacions. Correcte. Volem jugar amb això. Exacte. I avui hem començat i hem triat la població de Gironella. Que és molt maca i molt bonica. Que... correcte. I hem convidat a 3 persones molt maques, totes elles, sí, perquè ens expliqui sí, una miqueta com és Gironella, què n'hi ha en Gironella. I com no, com ho teniu a pantalla, el podeu veure, tenim... a qui tenim? Presenteu-vos vosaltres mateixos, va. Senyors... pues aquí a la meva esquerra tenim la meva mare, la sí. Teresa. Sí. Al mig, el meu fill, el Guillem. Molt bé. I jo, que sóc l'Edu. Molt bé, encantats. Un plaer tenir-vos amb nosaltres, aquí amb aquest programa, el programa pilot. ¿Vale? El primer sempre diem, el programa piloto. Hem buscat 3 puntets, ¿vale? La famosa Wikipedia. I la Wikipedia és molt, molt limitada. O sigui, Gironella és un municipi de la localitat espanyola de la província de Barcelona, en Catalunya, pertenecent a la comarca del Berguedà. És atravessada per el riu Llobregat. Ja està? Ja no hi ha res ja més a Gironella? No hi ha res. Ja està? S'ha acabat? Però què passa a ja Wikipedia, home? Que tenim un problema, eh? Després marxem a una altra pàgina que es diu catalunya.com. Sí. I aquesta pàgina ens diu Guia de Municipios. Ja veuràs. Espera, posa micro. Gironella, principalment, ens ho presenta com unes fotografies molt maques del riu Llobregat i passant per les seves colònies tèxtils. I a partir d'aquí explica que
Las colonias textiles se han convertido en el patrimonio arquitectónico más importante de la población tras la crisis del sector. La reconciliación de Gironella con el Llobregat ofrece una nueva imagen del municipio, con espacios verdes como el Parque del Río de Gironella o el lago bla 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 bla. Aquí estem parlant ja del que voleu que vosaltres ens expliqueu. Això està molt bé, molt maco, però ja està. I després, mira, abans de començar amb ells, l'última, sí. Vale? Farem tres, sempre intentarem fer tres comparatius. Vale. Vale? I hi ha una pàgina que es diu ayuntamientosdeespaña.es, bueno, sí. Amb la qual diu, localizado en la comunidad autónoma de Cataluña, Gironella es un municipio cuya superficie, población y altitud y otra información importante se proporciona a continuación. I res. Ja tres està. Frases més. Ja està. Ja està. Ja està. Ja està. No però què diu passa? Res més. Què està passant? Que Catalunya passant? No tenim res o què? Aquí estem a Ràdio Despí, que som internacionals, sí. Però és una ràdio principalment del Baix Llobregat. Què els dieu els que pugen de Barcelona, com se diuen? Els pitxapins. Ah, aquí està. Aquí està. Llavors, clar, com tracteu els forasters, els pitxapins? Jo entre ells, eh? Ah, i els tractem molt bé. Ja que pensa sí. Que Gironella és una població de pas. Llavors sempre ve molta gent. De pas per què? Perquè se'n va molta gent cap a la Cerdanya, cap a esquiar, cap a buscar bolets, cap a les rieres, Guillem, a banyar-se... Guillem, tu què dius? Pràcticament el mateix. Passa molta gent, estem al mig de la carretera, passen, vinen... Bueno, què tal? Molt bé, compren i se va. Molt bé, compren i dinen. Dinen i compren. Oh, molt ja bé. Arribarem aquí. Ja correcte. Arribarem aquí, exacte. Però senyora Teresa, Teresa, què ha de dir dels forasters de tot aquest temps? Què has de dir dels forasters que venen a Gironella? Ui, pa problema. Com els tractem? Bé, som una gent molt acollidors. Veus, ja ho sabia, que la Teresa, con aquesta cara que té que acollir tot. Jo em vindré a casa seva a menjar-me unes... Ai, el plat típic, després li preguntaré ja a Teresa. Ja arribarem, Carme, no sí, t'avancis. Sí. Què és el que més us agrada de la població? Aquí sí que va per barris, eh? O sigui, tenim un, dos, tres barris, franges d'edats molt diferents. Home, potser la gent. El que més agrada del poble és la gent, Eduard? Sí. Jo sempre soc vida aquí, per tant, la gent és el que m'arrela més en lloc, no? Degut a què? Què t'agrada de la gent de Gironella? Com és comportament, la festa, proximitat, què és el que més t'agrada? En general jo veig que és molt oberta, la gent. Important, igual que jo, aniré molt a Gironella. I home, com nosaltres, que som oberts i que integradors, no sé, és una cosa molt positiva. Guillem, què dius? Què has de dir? Amb els col·legues de col·le, què... Feu maldats, no feu maldats, us porteu bé. Per cert, Guillem, quina edat tens, que no ens ho has dit. Quina edat tens? Ah, jo, tinc 12 anys. 12, i amb 12 ja apunten a l'institut? Sí. I què, amb els col·legues, bé? Sí. Feu maldats, anem amb bici, anem amb patinet, monopatín, bici elèctric... Bueno, ara estem entre amics i el papa no escolta, llavors... No diguis res, Guillem. Que després toca aquí fer per vida. I la Teresa, què ens diu? Què ens ha de dir? Què és el que més li agrada al poble? Ai, l'avinguda. Ai. La? Una avinguda preciosa. Ah, l'avinguda. L'avinguda de l'església. L'església que és la catedral del Llobregat. Ah, veus? Molt bé. Ja tenia una cosa per anar a veure, l'església de l'avinguda. I li diuen la perla. La perla. A Gironella. Li diuen la perla? La perla jo no l'he vist. Mhm. Però el Llobregat li asseguro que passa per mig del poble. Mm-hmm. Que maco. I porta molta aigua, Teresa? Porta molta aigua, el riu? Home, de vegades. Bé. Depenent... De vegades sí, de vegades no la tenim. Ara estem en una època de molta secada. Sí. Està tot molt sec. I a més tenim un pantà, el pantà de la Baell, sí. Que també recull aigua. I amb aquest pantà juguen molt, sobretot pel tema de producció d'electricitat, etcètera, etcètera, m'imagino. Llavors, clar, juguen amb els nivells i això... Lleig. Bueno, no entrarem amb el tema elèctric, que no cal. La Carme i jo volem fer una ruta turística. Sí. Què podem visitar? Què podem fer? Guillem. Comencem. Home, però... Guillem, m'he saltat jo, Guillem. Guillem, contesta-me. Una ruta turística vull fer quan vagi a Gironella. Qui me recomanes que faci?
passar per la plaça de la vila, es glaixer, de l'església, l'Ajuntament, l'Ajuntament de Sac, la plaça vella, hi ha l'església, les fàbriques, el riu... Les fàbriques estan reformades per visites turístiques? O estan funcionant? Funcionant n'hi ha alguna. Perquè hem de dir que a Gironella, principalment, el tema tèxtil, no era el que tenia força en la seva època? Sí, Gironella va créixer pel tema tèxtil, el que passa que quan va venir la crisi del tèxtil es va abolir. I sí que ja es mantenen algunes indústries en les colònies, perquè Gironella té dues colònies, que es diuen Viladomiu Nou i Viladomiu Vell, sí. Però després ara té el que és comerços al centre de Gironella, i tota aquella indústria ha marxat. Entenem. I tu què no recomanes de fer de rutes, Edu? Perdó? Una ruta per anar jo a passejar amb el meu gos. Home, jo aprofitaria el tram que hi ha de la ruta de les colònies que travessa tot Gironella. I que més que si el vols seguir va unint tots els pobles al llarg del Llobregat. I això és una ruta en vial, per cotxes, per persones, per... Hi ha trams, hi ha trams, però en general es pot fer a peu, sense perill de cotxes... Això és interessant perquè, per exemple, poden haver-hi moltes famílies que van amb la colla i amb el gos, o els gossos, etc., que sí que volen fer unes caminades importants, però, clar, sense el perill, que ja sabem que pràcticament tot el tràfic ja marxa a les A16 cap amunt, vale? Però sí amb la tranquil·litat i sense el perill de tenir vehicles que puguin tenir, que ens fan un susto, no? O sigui, tot això s'ha d'evitar. Molt bé. Ja he vist que ja has comentat, o hem comentat que poden anar mascotes, com gossos, com... Bueno, els gats van a la seva bola, evidentment. Com... I podem anar també amb... Què tens a casa, Carme? Com un lloro. Això. Amb el lloro aquí a l'espatlla podem anar també, no? Sense problemes? Home, i tant, cap problema. Ja està, perfecte. I Teresa, tu què me recomanes a mi? Què li recomanes per visitar de Gironella? Allà al centre de l'avinguda, que és preciosa, llarguíssima, el pont vell, que és molt maco, el passeig que han fet pel passeig per sota el pont, també és molt, molt bé, tot el nucli vell de Gironella, hasta arribar a l'església, a la Perla, a la plaça de la Vila, tenim un ascensor que també l'ha donat un premi, important. I bueno, pues, tot això comunica colònia, dos que hi ha fora, i la colònia Alcina, que està a Gironella. I tot això es pot visitar, això pot fer tota una ruta per tot el poble vell. Podem fer ruta a el que és terme municipal de Gironella per anar amb bici, per anar a córrer, per anar a caminar? La Gironella té un terme municipal molt petit. Sí? De seguida que agafes una ruta, quasi bé enllaces un poble amb l'altre. Marxes ja. Si surts de la comarca, surts de la comarca, com els hòbits, que surts de la comarca. Pots fer rutes circulars per Gironella, però si vols fer, bueno, si vols fer una caminada una mica llarga, sí que veritablement surts. Vale, el cens teòric ens diu que sou 4.826 habitants el 2019. No sou gaires. Com que no? No sou gaires. 4.000 persones en un poble? Està molt bé. Per barallar-se i fer festes i holgorio. Està molt bé, home. Però una dada molt curiosa que veig és que homes, 2.384, i dones, 2.442. Clar, les dones sempre guanyen. Però pràcticament paritat total. Home. Cada oveja con su pareja, aquí no hi ha històries. Clar. Per què vol més? Sí, veritat que sí. Clar, millor, així no n'hi ha disputes. Jo vull fer una pregunta. Vinga. Perquè mira, estic que la Teresa m'ha dit lo de menjar, i jo penso, bueno, si tu i jo marxem, o jo agafo el meu gos i me'n vaig a Gironella, on me recomanes anar a dinar? On podem dinar? Exacte. Dinar, eh? On els recomanes per dinar? Dinar, migdia, migdia. Com es diu d'allà baix, a on? Sallaret? No, Sallaret. Sallaret. Un. I ara li preguntarem al Guille. Guille, i per esmorzar, què me recomanaries? On me recomanaries anar a esmorzar?
L'estop. L'estop? I a casa teva, diga també, que ja aniré, home. Sí. I tu, Edu, sopar, per sopar? Sopar. A l'esquitx. Esquitx? Esquitx. Esquitx. D'esquitxar. Esquitxar. Molt bé. O sigui que ja sabem tres puestos on tenim que anar per esmorzar, dinar y sopar. Vale, pero preu, I preus. No, no, espera un momento. Espera. Y berenar, porque yo bereno, ¿saps? Y berenar, si un puesto para berenar... Berenar... I jo... Ya en varios formes. A casa teva. No, no, no. A casa meva. Veus, ja, sempre m'envien a casa meva. ¿Per què ho fan? ¿Per què ho fan? No, però que... A veure, Guillem, tu, quan els teus amics i tal, aneu a la tarda, després de sortir del col i tal, aneu a berenar algun puesto, a que sí? A vegades? Anem a berenar. O a casa teva. Jo vull apuntar-me a casa teva. Quan tot berenar al parc. Compra-m'hi al parc. Jo no compro a bon preu, llavors anem al parc a jugar i a la copacita. També. Molt bé. I ara sí que seria important que no es diguessin la Teresa. Explica-li. Inés, no, no. Bueno, abans d'arribar al... aquest plat important, cara, molt bé. Però tema de amb el dinar, què dèiem? Per on anem? Calés, diners. Com deia en Pau Descansa, el Josep Lluís Núñez. Diners, Diners, què hem de fer? No, és molt assequible a tot arreu a Gironella. A tots els bars restaurants de Gironella són preus molt estàndards. I cobren el mateix els forasters que els de casa? Ta -ta -ta -ta. El mateix. Ta -ta -ta -ta. No hi ha diferència. Vinga, va, continuem. Saps què? No anem de pas. Ens quedem a Gironella a dormir. No anem a la Cerdanya, molta gent, massa gent. Nah. Ens quedem a dormir. On? Doncs pues dormir malament, eh? Sí, no, allà al Celleret tenen puesto per dormir. Sí? Ah. Sí. A on? Al Celleret, diu. Mira, aquí hem parlat abans, justament, no? Molt bé. És que abans tenia un hotel, però... Ja en tanca. No, es va sublimar. Tot... Allà al Celleret hi ha puesto. O sigui, estem parlant que com hi ha el que hi ha... Quin és el que hi ha, per totes les butxaques és el que hi ha. O sigui, no tenim opcions de més, menys o una cosa intermitja. Hi ha algun càmping? Sí, a les Amores hi ha un càmping. Teniu càmpings, que hi ha bungalops, suposo. També hi ha una zona de caravana. Exacte, hi ha un? Això és important. Sí, hi ha un caravani. Un caravani? Ah, molt bé. A la zona esportiva hi ha un caravani que precisament té molta afluència últimament. Bueno, sí, degut a, per desgràcia, el tema de la pandèmia i tot, el tema del caravaning, com bé sabeu tots, ha anat molt en auge i ara llogar una caravana a preu d'hotel de 4 estrelles, déu-n'hi-do. Sí, tant que sí. Bueno, aviam, calendari de festes. Jo no m'he enterat, un momentet, els noms d'on tinc que anar. Ah, perdona. Perdona, jo no m'he enterat i accepten gossos? Pregunto, sabeu alguna cosa d'això? Càmping, bungalops, caravaning... El càmping em sembla que sí, a la resta no ho sé. Vale. Com es diu el càmping? Que... Càmping Gironella? Càmping Gironella, tan sembla que no té cap més, no? Tan simple. Molt bé. És que, home, jo porto gos, o sigui, tinc que saber si puc anar al gos o no. I l'oro. I el loro? Claro. Però, bueno, el loro passa amb una persona. Sí, el loro posa aquí ja està, i diu hola, curro, i ja està. Ja està. Calendari de festes. Quan són? Hi ha festa d'estiu, d'hivern, les dues? A l'estiu, a la segona quinzena d'agost, festa major. Tota la quinzena? No. Però el patró és Sant Roc, que sí. Ara exactament no sé quin dia cau, però és després del 15 d'agost. Segona quinzena. El dia 16, 16 Sant Roc, 16 d'agost. El 15 de la Mare de Déu. I la festa major és el cap de setmana següent. Molt bé. I el... I el dilluns de Sant Roc, instal·lat per diumenge. I a l'hivern hi ha alguna cosa especial que feu? El Nadal o alguna cosa? El Nadal... De la vida de festa major m'agrada quan hi ha els espais de piscina. Fa algun teatre, Guillem, alguna cosa? Que puguem anar a un espectacle, a algú. Si feu algun teatre. No. No? No, però tenim... Per Nadal, a vegades, els pares de l'AMFA, de l'escola, sí. Fan un teatre representatiu.
I a l'hivern al poble no fan res, a llavors. Gironella. Nivell de poble, Nadal fan un micat de Nadal. I els reis. Els reis de Gironella estan en barca. Veus? Pel Llobregat, evidentment. Pel Llobregat. Evidentment, no hi ha altra opció, sí, sí. No vindran per, la, sí, sí. Per Mare Magnum. No, no, està perquè els camells no anava bé d'anar pel riu. No. I van agafar barca. També van anar fins a l'11 de setembre. Tenim una representació també de l'11 de setembre. Ah, molt bé. Molt bé. Veus? Mm-hmm. Veus que també fa al mig del riu, a l'aire lliure. Ah, que maco. Hi ha algun famós a Gironella amb relevància al poble? Algun personatge famós, algun escriptor, algun... Cantant. Algun famós, aquí? Músic. O ha hagut alguna vegada? Algun escultor? Algun escultor. Sí, l'única cosa que fan són els ballets. L'altre famós, no. Ni alguna notícia que hagi sortit alguna vegada per... A Gironella ha passat això, està qual... Jo sé una. I tu també. Jo a mi em sona sí, una. No ho sabeu? El que va passar fa poc a Gironella, no ho sabeu? Ara jo sí que m'entenc de tot. Què va passar a Gironella? Doncs pues explica-li, és divertit, simpàtic. Estoy, és que hi havia algo, saps? Et dono una pista. Un noi que tenia que posar benzina a un cotxe especial. Ah, sí, ja me'n recordo, Carmen. Twitter. Estava buscant justament ara mateix sí. I resulta que, us l'explico jo, l'anècdota, sí. Vale? Un posa... noi que es veu que això, que tenia el cotxe dels Mossos d'Esquadra... Al taller. Que, exactament, que el tenia al taller per fer la revisió, el que toqués, i va anar a ficar benzina pues, doncs perquè no en tenia i tal. I clar, la gent som curiosos per naturalesa, jo el primer... I estant al cotxe, doncs va començar a apretar botonets i va engegar la sirena del cotxe policial a la mateixa benzinera. L'espectacle impressionant. Llavors, bueno, va sortir com a notícia anecdòtica del poble de Gironella. Sí, sí. Que el pobre noi del taller va posar la sirena. Bueno, ja està, no té res més. És una cosa divertit però, bueno, i simpàtic, però va passar. Ja està. Fa poquet. Vale, llavors, et demanaré una cosa. Us demanaré una cosa. Sí. Aquest programa volem que sigui una mica una roda, que comenci a rodar i a passar aquí i l'altre, aquesta gent, tal, tal, tal. I com no vull escollir cap població, voleu que me la digueu, per privat ja m'ho passaràs. Ja, Carme, digues? Estic dient vosaltres. Vosaltres? Sí, bueno, és que us veu a dalt de la pantalla. No, tu, eh? No. Tu no. Ells. Ja no sé què fer amb les coses. Jo és que estic davant, ells. Ells, allà. M'heu de dir... I em passaràs per privat, evidentment, a algun conegut teu, amic teu, que es presti a això justament, a fer aquest polígraf que hem fet amb tu, Eduard, amb el Guillem, amb la senyora Teresa, d'una altra població de Catalunya, on sigui. Bagà, Lleida, Alfarràs... La que vosaltres vulgueu. A Reus, no ho sé... On vulgueu? Martinet, allà a Cerdanya. Te l'hem de dir ara? No, ja m'ho direu per privat. Ja m'ho direu, ja m'ho direu. A veure, si ho tens molt clar... No, si saps claríssim quina població... Hem de buscar. Vale. Vale. Ganes de passar aquesta estoneta, que espero que s'hagueu passat almenys bé, estigueu tranquils. Vale. Això és, estem entre amics, o sigui, no hi ha més que el que hi ha. Vale, estem parlant al 5. Ara vaig cap aquí, me'n vaig cap allà. I la Carme segueix jugant amb les imatges. Moltíssimes gràcies, un petó molt gran, us deixo con el meu company, David, i una abraçada i ens veiem aviat per Gironella. El que hem dit a la Carme, gràcies per tot, gràcies per atendre'ns, un plaer i ens veiem aviat, d'acord? Molt bé. Vinga, a passar-ho bé. Adéu-siau, petons. Adéu. Senyors, senyores. Que ens vagi bé, fins la setmana propera. Un plaer i fins la setmana que ve. Gràcies a tots. A vosaltres. Una abraçada. Adéu-siau. Una abraçada, Gironella, us estimem. Jo tornaré, jo he anat moltes vegades. Adéu-siau. Adéu-siau. Adéu.